L'ambaixada espanyola a l'Índia continuarà a recerca de Lourdes Morro, la mallorquina desapareguda per les inundacions a la zona del Caixmir, però la policia d'aquest país la dona per morta. De fet, fonts policials índies han confirmat que el nom de Lourdes Morro figura en una llista de persones mortes per les inundacions. La mallorquina i la seva parella haurien estat arrossegats per una riuada mentre feien muntanyisme. El company de Morro, Rafael Roca, va ser evacuat a Nova Delhi, on se'l va tractar d'una ferida lleu a la cama. També segueix la recerca de dues altres persones espanyoles que estaven a la zona més afectada per les inundacions i de les quals no es té cap notícia. D'altra banda, encara hi ha 4 o 5 espanyols que no s'han pogut localitzar. Dels entre 160 i 180 espanyols atrapats a l'Índia ja s'han evacuat la majoria. La resta, unes 30 persones, seran evacuades aquest dimecres si no han decidit quedar-se voluntàriament a la zona. Les pluges monsòniques que han sofert l'Índia i el Pakistan han provocat les pitjors inundacions dels últims 80 anys. A la regió índia de l'Adet ja han mort almenys 132 persones i moltes encara segueixen desaparegudes. Al Pakistan la xifra de morts arriba als 1.600,